El Vallès Occidental les confirma com una de les comarques de viatges de negocis. L'informe d'activitat turística de la Diputació de Barcelona diu que més del 60% de les persones que visiten el Vallès ho fan per motius professionals. Les raons? Que som una de les comarques amb més concentració de polígons industrials i empresarials, la proximitat d'universitats i centres de recerca i unes bones comunicacions. El perfil del visitant del Vallès és un home d'entre 35 i 54 anys que viatja sol i que s'està a la comarca un parell de dies. Les xifres coincideixen amb el perfil del turisme de negocis. El entorno es privilegiado y consigues traer a gente de su día a día, del trabajo y aislarlos en un entorno maravilloso, en plena naturaleza. El segundo atractivo es la calidad de los servicios, tanto en el nivel humano como de instalaciones es excepcional y en el hotel en el que estamos es una maravilla y todo el mundo lo siente así. Y también por último la comida, además tener ¿no? la experiencia gastronómica que hay en esta región es inigualable y cuando juntamos estos tres atractivos pues puedes conseguir que una experiencia así de turismo de reuniones se convierta en algo único por un lado y por otro que saques el máximo provecho, que es lo que al final buscan todas las compañías cuando organizan esto. El Vallès Occidental té 6.000 places hoteleres, el que representa un 10% del total de la província de Barcelona. En el cas de Rubí, tres hotels situats a les zones pròximes a polígons i carreteres sumen 180 places, ofereixen precisament una relació qualitat-preu ajustada i bones comunicacions per carretera o transport públic. D'aquesta manera es publiciten a internet. Des de 2006, el Vallès Occidental forma part del catàleg del programa Barcelona Meeting Total Convention Bureau. La intenció d'aquest grup és crear espais de reunions fora de la ciutat de Barcelona i resoldre les necessitats dels organitzadors de trobar informació d'altres poblacions per celebrar esdeveniments. Aquest tipus de turisme és una activitat d'alt valor econòmic que deixa una elevada despesa a la destinació, genera una oferta turística de qualitat i descentralitzada. De fet, segons les dades de la Diputació, el visitant del Vallès es gasta una mitjana de 55 euros al dia sense comptar allotjament, transport i paquet turístic. El Consorci de Turisme del Vallès Occidental treballa per difondre els atractius de la comarca. La col·laboració entre el sector públic i privat és essencial per aconseguir bons resultats. Ara es treballa per augmentar l'anomenat turisme esportiu. Anem en tres línies estratègiques. El turisme de proximitat, fer que la gent que viu a les grans ciutats del Vallès i també a Barcelona conegui tota l'oferta turística de proximitat, que per tant és cultural, arquitectònica, gastronòmica del Vallès. L'altra banda, que és el turisme de reunions i de coneixement que en parlàvem fa un moment, i el turisme esportiu. Aquest és un projecte en el que volem convertir-nos en una referència al sud d'Europa en quant a estades esportives de clubs, de federacions esportives que vinguin aquí doncs, justament per la qualitat de les instal·lacions, pel clima, però també doncs, perquè oferim uns serveis complementaris que facin que l'estada aquí doncs, sigui tan meritòria, tan bona com perquè vulguin repetir. Necessitem ara l'ajuda del sector públic per poder posicionar a l'entorn com un destí turístic esportiu. Això és molt important, perquè si no tenim aquests reconeixements, aquests segells, és molt difícil que ens vinguin els grans equips per fer els seus estajos aquí. Sí que tenim les instal·lacions, tenim l'entorn, però necessitem l'ajuda de que sigui posicionat com un destí turístic. I això bueno, ja ho estem treballant conjuntament i pensem que això portarà molt valor a tota la comarca. El 2015 hem tingut 500.000 de turistes. Tot i ser la comarca menys visitada de Barcelona, el nombre de pernoctacions puja any rere any i també el grau d'ocupació, que es situa en el 58% de mitjana.